alcalde, regidora, director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya, coordinador científic de les jornades, director i equip del Museu de Manresa, Museu del Barroc de Catalunya, professors d'universitats d'arreu del territori, públic assistent, bon dia a tothom. Com a regidora de Cultura de l'Ajuntament de Manresa i en nom del Museu de Manresa, Museu del Barroc de Catalunya, m'alegra poder-vos donar la benvinguda a aquestes jornades d'art barroc a Catalunya al barroc del segle XXI. Fa cosa d'un any i mig vam inaugurar el Museu del Barroc de Catalunya. Tot just comencem a caminar i tenim encara molta feina per davant. Poder celebrar aquestes jornades dedicades al barroc és un goig, però també és començar a complir un dels reptes que des del museu ens hem proposat, com és conformar un eix de treball sòlid orientat a afavorir i compartir la recerca acadèmica entorn d'aquest període. Les jornades han d'esdevenir un espai de trobada d'investigadors i investigadores per reflexionar sobre el present i el futur de l'art barroc. S'abordaran temes clau com els reptes pendents, la museïtzació i la patrimonialització, els gèneres artístics, la conservació, la restauració i la seva difusió. Estem satisfets d'haver pogut, gràcies a l'ajut de molts de vosaltres que ens acompanyeu, organitzar aquestes jornades. Espero que us hi trobeu ben acollits. Per allò que us calgui, us podeu adreçar a les persones del museu i altres col·laboradors que ens acompanyen durant les jornades. Us desitjo que l'estada d'aquest dia i mig que estareu aquí a Manresa us resulti molt enriquidora en l'àmbit acadèmic i també agradable en l'àmbit personal. Moltes gràcies i benvinguts. Per donar inici a aquest acte d'obertura de les jornades d'art barroc de Catalunya, dono la paraula al doctor Francesc Miralpeix i Vilamala, professor titular de la Universitat Autònoma de Barcelona i coordinador científic de les jornades. Gràcies. Molt bon dia a tothom, distingides autoritats, col·legues, amics, estudiants, públic assistent. Jo venia cap aquí i estava pensant que estem una mica exultants aquests dies, perquè, de fet, d'un any cap aquí gairebé, sobretot perquè coincideix en què els estudis del barroc han anat agafant una embranzida que espero que no tingui aturador. Va sortir publicada la Guia del Barroc de Catalunya, el llibre de divulgació que va fer la Maria Garganter sobre l'art barroc. Fa tot just una setmana presentàvem la guia de les col·leccions d'època barroca de la Seu. Ara, tot just aquesta mateixa setmana ha sortit, ara el títol potser espantarà una mica, ha sortit el catàleg de l'exposició Contra el barroc, un món en extinció, que justament van fer en el Museu de Solsona i que també trobareu després a la botiga del museu. O sigui que per nosaltres és un moment feliç de poder estar aquí, de poder portar a terme tots aquests estudis i aquestes jornades. I esclar, em fa molt feliç també veure que avui, ara potser perquè aquests talls que hi ha a la C25 ho impedeixen, però som 120 inscrits. Si fa 6 mesos m'haguessin dit que seríem 120 inscrits en aquestes jornades, m'haurien dit que potser era un somni a truites, però esclar, som 120 inscrits, és un bon reflex del que estic explicant i ens fa molt contents. De fet, estava pensant en un símil futbolístic i pensava que gairebé és com si haguéssim passat de jugar a preferent a divisió de plata. No dic la Champions perquè després no ens passés com el Girona, però és veritat que sí que hem fet un salt qualitatiu en aquest moment. I si em permeteu seguir amb aquest símil futbolístic, és veritat que jo avui estic aquí com a coordinador científic, una mica com a coach, com a entrenador, però en realitat això som un equip. Som un equip que el conformem el grup d'art del Renaixement i del Barroc, un grup ja amb una llarga tradició que integren ara les Universitats Autònomes de Barcelona, Universitat de Girona, Universitat de Barcelona i col·legues vinguts com ara de Perpinyà o d'altres llocs. Fins i tot, dic que en aquestes jornades hem incorporat també
altres persones que treballen colze a colze amb nosaltres, el Centre de Restauració de Béns Mobles de la Generalitat, en fi, tot un seguit, els directors de Patrimoni diocesà i de museus, o sigui, que tots plegats conformem un grup ampli de persones que treballem sobre aquestes qüestions. I és veritat que també tenim un camp de joc nou. El tenim a mig fer encara, però és veritat que va creixent i en aquest cas és el Museu del Barroc de Manresa, que fa un temps potser no hauríem imaginat que hauria estat possible de veure'l, però finalment és una notícia molt feliç veure'l com està, veure'l que seguirà creixent i ampliant-se i que nosaltres serà un d'aquests espais més de territori de joc en el qual ens hi sentirem una mica com a casa, serà el nostre punt de partida. Aquests dies sentia també que hi ha una Catalunya de l'AP7, aquesta Catalunya que d'alguna manera surt expulsada de les ciutats i nosaltres avui estava pensant que potser ho som una mica, aquesta Catalunya de l'AP7 aquí reunits, però potser ho som una mica de l'eix transversal, de la C13, de la C14, de la C15, és a dir, aquest nucli vertebrador de tot Catalunya que convergeix aquí a Manresa per conformar aquesta idea que a partir del Museu del Barroc s'havia de fer una irradiació de nodes arreu de Catalunya en què poguéssim explicar per complet el fenomen del barroc. Crec que som aquí també una mica amb aquesta mateixa idea de tenir un punt de partida i en el qual que puguem seguir eixamplant-ho. Jo, dues coses més. Per la meva part, he de donar gràcies al Museu del Barroc, al Francesc Vilà, a l'Anna Comas, per tota la direcció, per haver cregut també en aquest projecte, per acollir-nos, evidentment, a l'Ajuntament de Manresa, per creure en el projecte, per tirar-lo endavant, per seguir apoyant-lo, al Centre d'Estudis del Bages, al Col·legi d'Arquitectes, amb en Josep Maria Esquius, que ara aquí no el tenim, però a la tarda el tindrem, però també entitats col·laboradores com la Seu o la Santa Cova, que ens han una mica aixoplugat a tots plegats. Vull fer també un agraïment especial, perquè la tenim també per aquí, a la Magda Gasó, que des de la Direcció General, quan hi va ser-hi de museus al capdavant, és un projecte que el Sol va fer molt seu i crec que en bona part devem els resultats de tot plegat una mica a la seva tenacitat i a la seva insistència. I res més, agrair també als ponents, als joves que faran les comunicacions i a tots plegats espero que aquestes jornades ens serveixin per treballar i també per gaudir una mica d'aquest acte i espero dels futurs actes que vindran, que tant de bo puguem fer que aquest esdeveniment tingui una periodicitat continuada en el temps. Moltes gràcies. Gràcies, Francesc. Ara vull donar la paraula al director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya, el senyor Xavier Cano Caballero. Gràcies i gràcies per convidar-nos. Quan vam ser coneixedors que hi havia diverses entitats que volien organitzar aquestes jornades, sempre ens ve al cap una paraula al Departament de Cultura que és agrair, sobretot, és l'agraïment. I això parlàvem amb la directora de museus i ho desglosàvem com amb tres idees, a partir d'aquí. Una és que hem constatat des del Departament de Cultura un fet paradoxal de que cada vegada hi ha un interès creixent a la cultura. És un bon moment al país per la cultura i amb totes les seves manifestacions. Hi ha les dades objectives que mostren que tant la cultura popular com les arts escèniques com a la defensa del patrimoni cada vegada tenen més activitats, més persones que produeixen coneixement i més persones que el consumeixen. Però això, curiosament, s'està donant en un moment paradoxal on sembla que ja, no només des de les xarxes sinó des de canals oficials, s'està exaltant la ignorància. S'està institucionalitzant una idea de potenciar la tontesa, la tonteria. I aleshores, quan hi ha entitats o moviments que volen reforçar el coneixement, home, això des del departament s'agraeix molt. La segona idea que es volia reforçar és la idea de xarxa. El departament té un pressupost de 556 milions d'euros, dels quals destina 2/3 parts a articular el sistema cultural de Catalunya. O sigui que són activitats que el departament sap que no pot i no vol fer-lo en solitari, ho ha de fer en xarxa. I això vol dir que podem realitzar activitats perquè hi ha agents, com en aquest cas els que esteu aquí, especialment destacar la Universitat Autònoma, l'Ajuntament de Manresa i el Museu, hi ha tots aquests agents que lideren tots aquests processos i poden fer totes aquestes activitats.
I això pel departament, com deia, és motiu d'agrair, perquè al cap i a la fi és on hi ha l'expertesa i on hi ha aquesta capacitat de treball. I l'última idea que teníem, que això sí que m'ho permetreu, que agraïm molt al senyor Miralpeix tot l'esforç que ha fet i tots els agents que ha destacat, però que com a departament volíem destacar també molt el Museu del Barroc, perquè el Museu del Barroc és un museu d'interès nacional i abans ho parlàvem amb la regidora, és un museu que encara és un nadó, perquè té un any i poc de vida, però el fet que faci aquesta jornada per nosaltres vol dir que ja se'ns ha fet gran, perquè el departament va impulsar el Pla de Museus 2030 i alguna de les accions que se'ls reclamava als museus és, òbviament, que ja avancem no només a l'exhibició i a la conservació de peces, sinó tot el fet de produir coneixement i d'acostar-se a la ciutadania. I, de fet, repassant el Pla de Museus, hi ha una acció concreta que demana als museus que s'intentin implicar amb les universitats per intentar tirar endavant accions tant per persones erudites amb el tema com per acostar-se al públic general. Per tant, agrair a tothom, esperem que s'aprofiti molt, que aprenguem molt, que això es consolidi, que això també és una altra cosa que estaria molt bé, i ja us dic que com a departament també molt satisfets amb l'activitat que va fent el museu. Gràcies, director. I ara, per cloure els parlaments, demanaré que pugi a l'escenari l'alcalde de Manresa, el senyor Marc Eloi i Guàrdia. Moltes gràcies, regidora de Cultura i Llengua, director dels Serveis Territorials, director del Museu, coordinador científic de les jornades i a tots aquells que ens acompanyeu, benvinguts a Manresa, al cor de Catalunya, aquesta capital de la Catalunya central, que és capital també del barroc des de la inauguració del Museu del Barroc de Catalunya. Una de les coses que em fa més feliç veure aquesta platea que podria ser més plena, però que ha esgotat totes les entrades i tan intergeneracional. Dic que podria ser més plena perquè, com m'ha dit el Francesc tot just començar, algunes persones encara no han pogut arribar perquè hi ha talls a les carreteres. Talls produïts pels nostres joves, estudiants de secundària, universitaris, que s'estan manifestant en aquests moments, com ho fèiem molts de nosaltres ahir als carrers, perquè s'aturi d'una vegada per totes el genocidi que s'està duent a terme a Gaza. Sisplau, que acabi la guerra. És un honor com a alcalde donar-vos la benvinguda a aquestes primeres jornades d'art barroc de Catalunya que celebrem al Museu del Barroc de Catalunya, un equipament que es va inaugurar el 21 de febrer del 2024, fa poc més d'un any, coincidint amb la Festa de la Llum, un dia molt significat per tots els manresans i les manresanes, i que avui acollim aquesta primera gran trobada científica i divulgativa. Un museu que és a Manresa no per casualitat, sinó perquè aquesta ciutat, que era esplendorosa a l'edat mitjana, al segle XIV, que era la tercera ciutat del país, que tenia un patrimoni amb 7 o 8 temples gòtics impressionants, però que ha estat rebel durant tota la seva història. A l'inici de la guerra, en pocs mesos va veure com es destruïen pedra a pedra la pràctica totalitat d'aquests temples gòtics, entre els quals l'església del Carme, obra de Berenguer de Montagut. Afortunadament vam poder salvar un dels grans temples gòtics del país, la Seu, però aquesta destrucció programada també va permetre que totes aquelles persones amants de l'art, de la cultura, preservessin el contingut d'aquests temples i, per tant, Manresa té un fons des de fa molts i molts anys d'art barroc impressionant, segurament el més important del país. Aquest és el motiu pel qual el Museu de Manresa té aquest fons tan important. Malauradament hem perdut l'arquitectura en bona part, però conservem aquests béns mobles i que ara es poden veure exposats al museu o conservats en el fons. Unes jornades que volem posar en valor el patrimoni barroc català i generar un espai de recerca, de reflexió i de divulgació. I volem fer-ho amb una mirada contemporània, connectant aquell art i aquella època dels segles XVII i XVIII amb els reptes i les sensibilitats del segle XXI. El camí per arribar fins aquí no ha estat una drecera, no ha estat un camí de roses, no ha estat fàcil i per això vull començar amb un agraïment molt especial a diverses persones. En primer lloc, al Josep Maria Esquius, com ja també ha citat el Francesc,
Ja l'any 2017 el Josep Maria, arquitecte de professió i per tant company també, col·lega meu, mestre, perquè ens portem molts anys i ha estat mestre d'arquitectes de moltes generacions, doncs com deia el Josep Maria, va portar la idea d'unes jornades sobre el barroc, en aquell moment inspirades en la restauració que justament ell havia dut a terme a Sant Benet de Bages, una obra impulsada per Caixa de Manresa. Aquella intuïció compartida amb el museu i el seu director, el Francesc, es va anar transformant en un projecte sòlid que avui veiem fet realitat. El seu interès i suport constant ens han ajudat a no perdre mai el rumb i per tant aquestes jornades avui podem celebrar que les fem i les fem amb gran èxit. També vull reconèixer la feina del Francesc Rafat, arquitecte també, i la implicació d'entitats de la ciutat, com el Centre d'Estudis del Bages, el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, a banda de les universitats que avui ens acompanyeu, la Universitat de Girona, l'Autònoma de Barcelona, la Generalitat de Catalunya també, la xarxa de museus d'art de Catalunya i el Museu Nacional d'Art de Catalunya. La seva complicitat ens ha impulsat a fer créixer aquest projecte. Les jornades tampoc haurien estat possibles sense la coordinació científica del Francesc Miralpeix. Fa molts anys que sentim a parlar del Francesc Miralpeix, del Joan Bosch, que jo crec que són dues figures imprescindibles en la configuració d'aquest museu. Avui, a més, els tenim aquí com a organitzador, com a científic i com a ponents, que han treballat, jo que diria, amb una dedicació admirable perquè el Museu del Barroc i aquestes jornades fossin possibles. I agrair també la feina, evidentment, de la regidoria de Cultura, de la tècnica de patrimoni, de tots els tècnics del Museu del Barroc de Catalunya. Un agraïment també al Quim Nadal, avui no és aquí amb nosaltres, però el Quim Nadal és una persona que ja fa anys, justament dirigint l'equip de Bosch i Miralpeix, va pensar aquest territori barroc. El barroc no el tenim ubicat en un únic espai, el barroc està repartit en els nostres pobles i viles, les ciutats del país. En tot cas, és des de Manresa, aquest centre geogràfic tan potent i connectat amb xarxa, des d'on tenim l'encàrrec d'explicar aquest patrimoni barroc arreu del nostre territori. I continuant amb els agraïments, el Museu del Barroc jo crec que no hauria estat possible sense la Magda Gassó i avui m'ha fet molta il·lusió tornar-la a veure. Ella ha estat el nostre àngel de la guarda quan no teníem ni un duro, quan les arques municipals estaven sota mínims, quan teníem un equipament com l'antic Col·legi Sant Ignasi, seu del museu i ara del Museu del Barroc de Catalunya, on havíem de fer inversions enormes. Doncs ella va creure sempre en aquest objectiu. No veig la Magda ara, però ara et veig. Però Magda, ens has acompanyat en aquest camí, ha estat un plaer i per tant ara ja en aquesta nova etapa de la teva vida em fa molt feliç que ens puguem retrobar. Com agraeixo també a dues conselleres que també han estat els nostres àngels de la guàrdia, la Natàlia Garriga i la Sònia Hernández, l'actual consellera de Cultura, que anteriorment, com sabeu, era la directora general de Patrimoni i que totes dues van creure enormement i continuen creient enormement en els potencials d'aquest museu que anem fent créixer a poc. Al llarg d'aquests 2 dies comptarem, com ha dit la regidora, amb ponents de les principals universitats catalanes, també de la Universitat de Perpinyà, així com del Centre de Restauració de Béns Mobles i diversos museus del país. Aquest diàleg entre institucions, investigadors i professionals de patrimoni és una mostra del potencial del nostre país per situar el barroc al centre del debat acadèmic i cultural. El programa d'aquest és ric i intens, ponències acadèmiques, taules rodones sobre el gran repte de vincular museu i territori, comunicacions de joves investigadors i visites guiades al patrimoni barroc més emblemàtic de la nostra ciutat, com és el Santuari de la Cova, com és part del patrimoni que hi ha a l'interior de la Basílica de la Seu o, evidentment, a l'antic Col·legi Sant Ignasi, on espero que tots aquells que encara no hàgiu visitat el Museu del Barroc avui tingueu l'oportunitat de fer-ho i, sobretot, de convidar a les vostres amistats, coneguts, a visitar-lo.
Aquesta primera edició de les jornades marca l'inici d'un camí que ens ha de permetre aprofundir en la recerca sobre el barroc de Catalunya, un període que va marcar la nostra societat i que continua tenint ressò en el present. En aquest sentit, el Museu del Barroc de Catalunya, declarat ja d'interès nacional el novembre del 2024, 6 mesos després de la seva inauguració, vol ser molt més que un espai d'exposició, vol esdevenir un centre de coneixement, un punt de trobada i un altaveu de la recerca i per totes les edats. Tenim ja en marxa moltíssims projectes educatius i ens han visitat en mig any més de 1.500 alumnes de primària i secundària del país. I aquestes jornades també són un primer pas per consolidar el museu com a referent del patrimoni barroc al país. Gràcies, per tant, a totes les persones que heu fet possible aquest projecte i a totes aquelles que hi participeu. Benvinguts a Manresa, al Museu del Barroc de Catalunya. Estic segur que aquestes jornades seran només l'inici d'una trajectòria llarga i molt fructífera. Gràcies i que passeu una bona estada.